Les llars amb menys ingressos destinen més del 60% a les despeses en habitatge i alimentació. Una de les conseqüències de la pobresa energètica és que empeny les famílies a triar entre menjar o escalfar-se, situació que evidentment perjudica greument la salut. L'energia és tan bàsica com el menjar, però no és un dret reconegut.